Durant els propers minuts tindrem l'oportunitat de parlar amb la Montserrat Garcia, creadora i directora de Glyphing. Hola, Montserrat. Hola. Segur que tots la coneixeu, ella és la impulsora d'aquest congrés, és psicòloga, és una dona emprenedora, una mare lluitadora i és l'ànima de Glyphing. Sense la seva lluita personal per ajudar el seu fill Mario, ara no seríem aquí, en aquest congrés, parlant de Glyphing i de tot el que envolta la lectura i les seves dificultats. Però millor que sigui ella qui ens doni les pistes per saber com va començar tot. Montserrat, com has arribat fins aquí? Hola, Marta. Sí, la nostra història comença amb un nen amb dificultats d'aprenentatge de la lectura. Un nen amb dislèxia, però a més un nen no diagnosticat. Això és una cosa que encara passa, però que fa uns anys passava encara més. Llavors, jo tinc 3 fills. El meu fill petit, el Mario, doncs, tenia una dificultat molt grossa per aprendre a llegir de forma fluida. I això va fer doncs, que anés fracassant en el seu programa escolar de base, no? O sigui, el Mario va començar primer de primària amb aquesta incapacitat per aprendre a llegir i això el va portar doncs, a una lluita amb el sistema escolar que no ens deixava avançar en cap àmbit acadèmic i que a més enterbolia també la part emocional del Mario. De fet, l'escola es va convertir en un problema que arrossegàvem a casa bastant. I arrel d'aquestes dificultats del Mario, en l'any 2008-2009, jo m'adreço a la Universitat de Barcelona preguntant si hi ha alguna cosa a nivell d'entrenament, no? Perquè era l'època en què es començava a parlar de neuroplasticitat i es començava a parlar doncs, de programes informàtics, i vaig anar a preguntar si hi havia algun programa informàtic, alguna mena de joc que pogués ajudar el Mario. I a la universitat doncs, vaig tenir la sort que em van dir sembla que no hi ha res, però ho podem fer. I així va començar la història de Glyphing. Perquè a l'escola no et deien que en Mario tingués un problema de lectura o d'ensenyança o d'intel·ligència, no? No, que el Mario era intel·ligent, això m'ho deien sempre i no calia que m'ho diguessin perquè jo ja ho veia, a casa ja ho veiem, lògicament, però el que sí que veiem és que el Mario tenia un problema i a l'escola sempre havien dit que el Mario tenia un bloqueig emocional. Això és un parany, el bloqueig emocional, perquè el bloqueig emocional moltíssimes vegades emmascara el que és l'origen, la llavor original del problema. Quan tens dificultats d'aprenentatge, tens un bloqueig emocional segur, però no és que el bloqueig emocional et provoqui les dificultats d'aprenentatge, sinó que les dificultats d'aprenentatge et provoquen un problema emocional. Perquè un nen que no se n'en surt amb la lectura, de seguida, de forma molt òbvia i molt fàcil, es compara amb els seus companys. I llavors se n'adona que els altres funcionen, que els altres tiren, que els altres fan un progrés normal i que ells es queden arraconats, que ells no poden avançar. I tot l'ensenyament pivota sobre la lectura. Per tant, si tu no te n'en surts amb lectura, et comencen a fallar la resta de coses. Llavors em dius, arribeu a la Universitat de Barcelona, planteges el teu dubte, les teves inquietuds, i a partir d'aquí succeeix no sé què que dona lloc a Glyphing. Segur que les persones que ens escolten ja saben què és Glyphing, però explica'ns tu, per qui no ho sàpiga, què és Glyphing, com ho definiries? Doncs a partir d'aquesta base, què necessitem? Tenim un nen que no ha après a llegir convenientment, que a més té dificultats per aprendre a llegir, és a dir, li costa molt aprendre a llegir i que està a 6è de primària. L'hem d'anar a buscar, primer, allà on el vam deixar amb lectura. Llavors és quan fas una avaluació de lectura, Glyphing incorpora aquesta avaluació de lectura i veus quina és l'edat lectora del Mario. O sigui, el Mario és un nen de 12 anys, un nen que ha arribat a 6è de primària amb 12 anys perquè ha repetit un curs, i que quan li fas la prova de lectura et diu que està a 1è de primària. Clar, quin és l'error? Treballar aquest nen a 6è de primària. Necessita anar a buscar la lectura allà on la va deixar. Per tant, Glyphing és, un cop t'he avaluat i sé quina és la teva edat lectora, i a més sé, dintre dels mecanismes i dels indicadors que tenim per avaluar lectura, on estàs en cada punt, per exemple, on estàs en descodificació i on estàs en comprensió. Per exemple, el Mario no tenia problemes de comprensió. Què t'haig de donar? Una, perquè puguis avançar
2, perquè tinguis èxit en el teu avanç. Què vol dir èxit en el teu avanç? Doncs que tu vagis consolidant aquest camí d'aprenentatge de la lectura que no has fet. I això és glyphing. Glyphing són sessions de treball on el nen llegeix una miqueta cada dia i són sessions que estan posades al nivell exacte que el nen necessita. De manera que, el que he dit abans, no? Li proporciona allò que necessita per avançar, però sense provocar frustracions, ans al contrari, buscant l'oportunitat d'èxit. És a dir, amb això me n'en surto i, per tant, em motiva a continuar treballant. Vull entendre que quan Glyphing està treballant amb un nen, amb el nen no li està deixant veure que ell està per sota del seu nivell, sinó que el que sempre va buscar és aquest reconeixement, no? Primer de tot, els nens ho saben. Els nens saben que estan per sota. Jo, evidentment, a cap nen li dic "I tu, que ets un nen de 6è, estàs en una edat lectora?" No li dic això, però ells ho saben que llegeixen malament i els costa. Llavors, la primera cosa és explicar-los que no és culpa d'ells, que no són mandrosos, que no són poc intel·ligents, que simplement el cervell té un mecanisme que s'ha d'entrenar per poder llegir convenientment. Que alguns nens l'entrenament és molt fàcil i altres nens els costa molt. I que aquest mecanisme no té res absolutament a veure amb la intel·ligència. Per la qual cosa ells poden ser molt intel·ligents, i de fet normalment són molt intel·ligents, però llegeixen malament. I llavors a partir d'aquí comencem a treballar. En el moment en què tu et posen nom al teu problema i et diuen el problema no ets tu. El problema no ets tu, o sigui, tu no has fet res malament, simplement que no t'hem ensenyat a llegir com tu necessitaves que t'ensenyéssim a llegir. Però ara, com que ja ho sabem, ara t'ensenyarem a llegir com tu necessites aprendre a llegir. I a partir d'aquí, aquest moment, comencem a treballar en aquestes sessions personalitzades. I aleshores comenceu a treballar, amb Mario veieu que el sistema funciona i comenceu a implantar-lo amb altres nens. Sí. Això va ser molt curiós, no? Quan al Mario li va funcionar, jo el primer que vaig fer, i estava en aquell moment amb la Universitat de Barcelona, jo vaig dir, no pot ser. Vaig dir, aquí alguna cosa, no? Dic, jo què sé, ho he deixat tot i m'he abocat amb el tema de la lectura del Mario. El Mario ha hagut de reaccionar perquè, clar, la seva mare ho estava deixant tot i em van dir, no, Montse, les coses no funcionen així. Tu t'has dedicat sempre al teu fill, no te n'has sortit amb la lectura, l'escola no se n'han sortit i ara que apliquem un programa específic, resulta que sí que ens en sortim. De tota manera, evidentment vam dir, hem de fer més experimentació. I llavors vam fer el primer pilot, el Mario va ser el primer pilot, el segon pilot va ser treballar amb més nens, vam anar a diverses escoles de Barcelona, vam treballar amb els nens que no llegien bé, és a dir, vam agafar, alguns estaven diagnosticats de dislèxia, altres no estaven diagnosticats, però tots eren nens que estaven a la cua de la lectura i vam treballar amb aquests nens i va funcionar amb tots. O sigui, tots els nens van millorar la lectura a partir d'un programa sistemàtic, personalitzat i intensiu. O sigui, aquestes 3 paraules, diguéssim, són la clau. Sí. I com comença Abecedari? Abecedari ja estava en marxa, és a partir d'aquí que decidiu... Sí, Abecedari comença per donar-li un marc a la meva actuació. Jo estava treballant aquest projecte amb la Universitat de Barcelona i necessitava un embolcall que em facilités, que articulés la meva col·laboració amb la Universitat de Barcelona. I llavors així va aparèixer Abecedari també amb la intenció de vehicular aquest fruit, aquest programa, Glyphing, de vehicular-lo a través d'una organització sense ànim de lucre. El que passa és que arriba un moment que nosaltres tenim un equip d'informàtics, tenim un equip de pedagogs, tenim un equip de gent que treballa per donar servei i va haver un moment en què no podia continuar com a associació sense ànim de lucre, tot i que existeix i té el seu paper, però ho vaig convertir en un projecte empresarial. Abecedari com a projecte solidari comença el 2009 i el 2012 és quan et passa aquest plantejament i llavors es munta Glyphing. Sí, per una necessitat econòmica. O sigui, arriba un moment que dic, ostres, jo és que haig d'invertir en informàtics i necessito molts diners i jo sola no els tinc i llavors vaig a buscar amics que coneixien el que jo estava fent i que no vaig ni haver de demanar, que gairebé es van presentar voluntaris
Quina sort, eh? Sí, la veritat és que molta sort. A dia d'avui tinc uns socis que són amics meus i que, a més, alguns d'ells estan treballant també a Glyphing. I a partir d'aquí, Glyphing comença a evolucionar, comença a expandir-se per altres països i avui està a 18 països. A 19 països. 19, sí. Quina lectura fas d'això, Montserrat, ara quan mires enrere, no? Sí. T'ho podies imaginar quan vas començar? No. No ho hagués dit mai. També és veritat que el camí no ha estat fàcil. De fet, el projecte hi ha hagut 2 vegades, quasi 3, que ha estat a punt de desaparèixer. Això de dir, no puc seguir, però sempre, de forma a vegades màgica o miraculosa, ha arribat allò que calia per poder continuar. Però no ha estat fàcil. Hem treballat molt, no he treballat mai sola, és a dir, jo soc la directora de Glyphing i la creadora, però mai he fet res sola, sempre he tingut persones que... És un projecte que té moltes potes i és molt difícil que et puguis fer càrrec. Sí. No, sempre he estat amb persones que han col·laborat, algunes hi continuen sent, estan des del principi, i altres s'han anat incorporant amb el pas del temps, però jo estic molt orgullosa de tot el que hem fet i estic molt contenta perquè és una feina que no només satisfà perquè hem aconseguit materialitzar un projecte empresarial amb una forta vessant social i fent el bé a la comunitat, no? I a més amb una feina que agrada molt, perquè Glyphing té la part pedagògica, però té la part creativa, té la part de comunicació, té la part d'imatge, la part d'il·lustració, és a dir, és com molt prismàtic, no? Hi ha com moltes cares, com un diamant, que té com moltes cares que fa que pugui brillar molt. Clar. Quin va ser el primer país, a banda d'Espanya, que es va incorporar i com va anar aquesta primera... Què et va passar pel cap, no? Quan et dius, espera't, que una cosa és treballar aquí a casa i l'altra és... No, a mi m'agrada molt viatjar, a mi m'agrada molt conèixer el món. De fet, una de les coses amb la pandèmia és que els viatges es fan com una mica més llunyans. A mi em costa molt poc fer la maleta i marxar a qualsevol lloc. Però el tema va ser que jo no vaig anar a buscar-ho. Ni tan sols m'ho plantejava, però de seguida que vam començar a fer una mica de rebombori, una mica de ressò, ens trucaven, ens van començar a escriure moltes mares, sobretot mares argentines. I a mi cada vegada em venia algú de l'empresa i em deia Montse, que ens truquen d'Argentina. I jo els deia, mireu, digueu que no estem preparats, que de moment no estem preparats. I va haver un moment que vaig dir, a veure, però si tot això es pot fer online, com que no estàs preparada? I llavors vaig dir, a partir d'ara, qui truqui d'Argentina, ho intentarem, ho farem des de Barcelona i treballarem amb els nens que ho necessitin. I mira, el primer nen argentí va ser Adrián Morón. És un nen que actualment la seva mare està treballant a Glyphing. Oh, fantàstica, sabem des d'aquí, Adrià. La Laura Morón, que és la persona que porta l'atenció i el suport a Argentina. Llavors vam tenir per una banda l'Adrián, que va ser el primer nen que va treballar. La Laura i l'Adrián, de fet, en el congrés hi ha un vídeo d'ells que expliquen la seva experiència perquè estan molt agraïts. I per una altra banda va ser començar a treballar amb l'Adrián i començar a rebre més demandes i més demandes. I llavors jo aquell estiu vaig dir, doncs me'n vaig a Argentina, que ja hi havia anat, és un país que m'encanta. Ja havia estat a nivell personal 2 vegades i vaig anar una tercera vegada. I vaig tenir la gran sort que unes professionals que formen un grup que es diu LEAN em van demanar de conèixer-nos. I elles són professionals que estan molt ben formades, molt informades, que els va encantar Glyphing, que el van aplicar de seguida i a més la cosa va ser que no teníem el mecanisme, per exemple, per poder cobrar. Y em deien, ¿cómo te pagamos? Y yo les deia, pues no lo sé, pero no me paguéis. Tenemos que trabajar y ya veremos, no? I amb el temps vam trobar la manera de poder establir aquesta relació comercial per
realment, per poder oferir un servei i poder invertir en aquest servei, perquè quan treballes en un altre país hi ha mecanismes que no tens i que has de posar en marxa. Llavors, per exemple, el pagament amb TPV, doncs no el teníem. Doncs tot això és un desenvolupament informàtic, no? I així va ser, Argentina va ser el primer país, de fet tenim oficina a Argentina, les professionals d'Argentina estan molt preparades, les professionals argentines són molt potents. Estem parlant de que porten ja, quin any van començar? No, és que jo això dels anys no Això ho dels porto anys, bé. però que igual són 6-7 anys, 8, no? O sigui que hi ha com una experiència com molt paral·lela, perquè va venir molt ràpid el fet d'obrir-se a altres països. No sé dir-te en quin any vaig anar a Argentina. Però pot fer 6 anys, pot ser que fos el 2015. Podria ser el 2015. Podria ser. I després d'Argentina s'han anat incorporant altres països, normalment d'Amèrica Llatina, perquè clar, una de les coses que sembla evident és que per començar a llegir, per aprendre a llegir, tu ho has de fer primer amb la teva llengua materna. Glyphing el trobem en català, en castellà, en euskera, ara ja en gallec, en anglès. Inclús tenim la variat de l'espanyol de Río de la Plata. Clar, no és fàcil, no és faig així, li dono un botó i ja tinc les variants. Què significa això? Què suposa? Això suposa molta feina. I suposa persones expertes en cada una d'aquestes llengües. No només traduïm, sinó que adaptem i localitzem. Llavors això vol dir que tenim persones allà treballant. De tota manera, clar, ens podria sortir molt més barat dient treballem en espanyol i hay un solo espanyol. Ens sortiria molt més barat, però suposo que també pel fet que som catalans i que tenim una llengua que parlem poca gent, tenim aquesta sensibilitat cap a les llengües per petites que siguin, perquè és igual que la llengua sigui petita, és la teva. I per tant, els nens que tenen dificultats d'aprenentatge de lectura o que estan aprenent a llegir han de fer-ho amb la seva llengua. I per això de seguida vam fer l'euskera, que clar, és una llengua completament diferent, i ara, i vull dir-ho, ho estem fent gràcies al gallec, ho estem fent gràcies a dues coses. Una és el Col·legi Professional de Logopedes de Galícia, que ho estan fent per amor a l'arte, és a dir, estan per amor a l'art, a la seva llengua, i després tenim els gabinets professionals que ja estan treballant a Galícia des de fa temps, perquè el primer gabinet fora de Catalunya va ser gallec. Doncs algunes professionals dels gabinets que ja utilitzen Glyphing ens estan ajudant a implementar Glyphing en gallec, és a dir, a fer les traduccions, les localitzacions, etc. És que suposo que al final, com a professional, quan veus que alguna cosa funciona, no et sap greu, no?, de posar-hi el teu amor. Això és el que ens diuen. Per fer evolucionar. Això és el que ens diuen. Sí. És que suposo que al final, com a professional, quan veus que alguna cosa funciona, no et sap greu, no?, de posar-hi el teu amor. Això és el que ens diuen. Per fer evolucionar. Això és el que ens diuen. Sí. Hi ha una cosa clau en tota l'evolució de Glyphing i és la col·laboració que heu tingut amb les universitats. Clar, de no haver estat per la Universitat de Barcelona, probablement ara no estaríem parlant de Glyphing, no? O sí? Sí, bueno, això no ho sabrem mai. Però sí que jo dic que hi ha moltes coses que estan al nostre ADN, no? En el sentit de que neixes d'una manera i llavors suposo que allò sempre t'ho emportes, no? Nosaltres vam néixer amb la Universitat de Barcelona. Llavors, el fet de seguir col·laborant amb universitats ens agrada i, a més ens aporta... És un qui pro quo. És a dir, a les universitats els donem una eina d'obtenció de dades. Nosaltres tenim moltíssimes dades de moltíssims nens de com llegeixen a les diferents edats i ells ens aporten, doncs, per exemple, els barems. Nosaltres quan fem barems, anem a un país nou, fem barems, que vol dir explorem com és la lectura en els nens d'aquell grup social, d'aquell país. I això doncs, és estadística. I nosaltres no tenim un departament d'estadística aquí, però la Universitat de Barcelona ens ho fa en el seu departament d'estadística. I després és una cosa que hem de seguir evolucionant i no ens podem estancar. Per tant, el fet d'estar connectats amb les universitats ens aporta estar al dia de tot el que va sortint. Per tant, d'aplicar les noves coses.
el coneixement surt de les universitats. Nosaltres no ens l'inventem, el coneixement, no el descobrim nosaltres. Nosaltres anem, llegim tot el que surt de les universitats i diem, i això a la pràctica es pot fer d'aquesta manera. I ho convertim en algo pràctic que serveixi perquè els nens puguin treballar. Hi ha per una banda tota aquesta col·laboració amb el tema de les universitats i després tota la col·laboració amb associacions, amb institucions, no? Amb l'associació de dislèxia, per exemple, amb la Federació de Dislèxia o amb associacions amb síndrome de Down i amb persones amb certes patologies que dificulten la lectura, que això suposo que també et dona com un camp més d'actuació. A mi m'agrada dir que som una empresa del segle XXI. I per mi, què significa ser una empresa del segle XXI? Doncs diverses coses. Una és la flexibilitat. I aquesta flexibilitat és a dintre i a fora. A fora què vol dir? Doncs vol dir això, que nosaltres podem treballar amb les escoles. Podem treballar amb l'escola pública i podem treballar amb l'escola privada. Perquè a vegades ens diuen, però estareu només a l'escola privada, no? Perquè, clar, això que val diners, dic, no, nosaltres tenim vocació d'escola pública, estem a moltes escoles públiques i fem ja que els nostres preus ens permetin estar a l'escola pública. Tenim vocació d'ajudar els nens que estan amb dificultats de lectura, nens aquests que pateixen. Aquests nens on són? Evidentment que estan a l'escola, però aquests nens on van? Als gabinets de reeducació. Doncs treballem amb els gabinets de reeducació. Després hi ha tota una sèrie d'associacions que treballen per visibilitzar la dislèxia, per visibilitzar el TEL, per visibilitzar el TDAH, i totes aquestes persones que van a parar a aquestes associacions tenen problemes amb la lectura. Llavors nosaltres què diem? Doncs aquí tens una eina i la pots utilitzar. I què fem? Doncs establim aquests acords on normalment hi ha una part de col·laboració econòmica. És a dir, si formes part d'una associació, quan facis Glyphing, avisa perquè tenim una deferència amb tu. I tot això forma part d'estar allà on puguem ser útils i on pugui ajudar-nos, que nosaltres puguem ajudar i que ells també ens poden ajudar a millorar. Llavors es tracta això, per mi el segle XXI és això, és col·laboració, és participació, és compartir el que jo tinc, el que jo faig, el que tu tens, el que tu fas i fem una mica un món millor, si pot ser. En qualsevol cas, tu deies ara, esteu molt diversificats, arribeu a tot arreu. Clar, quan Glyphing va començar com un únic producte que era per tractar la dislèxia i s'ha anat veient totes les diverses opcions que dona. Clar, tot això ha portat a diferents productes per anar adaptant cada producte a lo seu. Ara tenim Glyphaula, Glyfamílies... Clar, tot això vol dir molts esforços i anar com delimitant molt el públic al que ens anem enfocant. Sí, això és el mateix que hem dit abans d'aquest ADN de flexibilitat. Nosaltres, quan vam començar a anar, per exemple, el primer pilot que vam fer a les escoles, i abans t'he dit, vam agafar els nens que llegien malament. Què passava? Jo vaig anar allà, jo cada dia anava a l'escola i treballava amb aquests nens, no? Llavors venien els nens que no llegien malament i m'estiraven de la jaqueta i em deien i jo quan vinc? I jo quan vindré? Perquè els altres tornaven a la classe molt contents. Eren els nens que normalment se'n van a reforç i tal, i resulta que tornaven supercontents d'haver fet el Glyphing perquè estaven fent carreres de cotxes, no? Curses de cotxes. I llavors venien els altres, i jo quan vindré? I jo els deia, no, tu no podràs venir. I deia, bueno, vindràs l'últim dia de curs, perquè llavors, com que fèiem la prova de lectura, la fèiem a tots els nens, els deia, bueno, vindràs l'últim dia. Però llavors em va passar com amb lo d'Argentina. Jo anava dient, no podràs, i al final dic, a veure, però si això és una cosa feta a mida, doncs igual que la fas a mida pels nens que tenen més dificultat, la pots fer a mida pels nens que estan amb edat d'aprendre a llegir. I després perquè tenim els nens amb dificultats, però aprendre a llegir n'han d'aprendre tots. I aprendre a llegir és una tasca molt costosa, és una tasca difícil. Per tant, si aquesta eina que et facilita l'aprenentatge de la lectura i te'l personalitza, el pots personalitzar, llavors d'aquí surten els diferents programes. Tens el programa de gabinet, que és molt detallista, perquè són aquests nens que tenen dificultats d'aprenentatge i que probablement necessiten també un recolzament emocional.
Després tens el Glyphing Go, que és per aquelles famílies que no necessiten anar a un gabinet, però volen treballar lectura i tenen uns nens que potser no tenen problemes, però tampoc són uns cracs i necessiten una miqueta d'estímul, no? Doncs Glyphing és aquest estímul. Aquestes famílies poden fer-ho de forma telemàtica, sense haver de trepitjar un consultori si creuen que no el necessiten. I ho poden fer tant directament amb nosaltres com amb els propis consultoris, però sense haver d'anar-hi. Després hi ha Glyphaula. Per què? Perquè si estem als anys en què estem aprenent a llegir, de P4 i P5 amb les prèvies de lectura i sobretot primer, segon i tercer de primària, allà hi ha Glyphaula. És a dir, de forma sistemàtica ensenyem a llegir i donem oportunitat que els nens s'entrenin. I així sorgeixen els diferents productes, per dir-ho d'alguna manera, que per mi són més aviat serveis, perquè en el fons el Glyphing és el Glyphing i són diferents maneres de fer-lo arribar. I després hi ha Glyphish, que és Glyphing in English, que de moment encara no està desenvolupat del tot, però ja sí que hi ha una primera part que permet a nens que són de parla hispana, bàsicament, practicar i millorar l'anglès. Però tenint en compte aquestes dificultats de lectura, no? Per evitar l'endarreriment. No, ho poden utilitzar nens que no tinguin cap dificultat de lectura, Però ja funciona igual que Glyphing i es va fent aquesta avaluació i aquest seguiment. Sí, és un recorregut més curt que Glyphing, perquè no hi ha totes les sessions que hi ha a Glyphing. A Glyphing tenim més de 4.000 sessions i a Glyphish no. Però sí, és un recorregut més petit, però que permet a nens amb dificultats i nens sense dificultats que puguin entrenar i practicar l'anglès. I, evidentment, com a empresa del segle XXI, havíeu d'arribar també als mòbils amb una versió més lúdica que permeti arribar a tothom, no? I aleshores tenim Read Up by Glyphing. Exacte, apareix Read Up by Glyphing, sí. Quina diferència té? Què marca, no? Perquè, clar, fa com un punt diferencial, no?, amb aquest Glyphing. Mira, nosaltres a nivell intern, com a Glyphing, no ens podíem permetre elaborar una aplicació de mòbil. No teníem el suficient coneixement ni possibilitats en aquell moment de fer-ho. Però, com que la vida és així, vam conèixer una persona, el Carles Escribano, que ell sí que era expert en disseny d'aplicacions de mòbil. I hem fet una unió, no? Ell ha posat la part tècnica i nosaltres hem posat la part pedagògica. Què vol dir que hem posat la part pedagògica? Doncs que, evidentment, hi ha tot el que hem après amb aquests 10 anys de funcionament. I hem fet una síntesi. O sigui, hem dit, això serà una aplicació de mòbil, per tant, és una cosa més senzilla. Tenim una avaluació d'entrada igualment per saber on hem de posar el nen perquè pugui començar a jugar. Però, evidentment, no hi ha darrere un professional que està ja fent les coses tan a mida. Però sí que tenim un recorregut que són 4 estadis, és a dir, així, amb línies molt generals, què hem de treballar quan treballem lectura? Doncs hem de treballar la via fonològica per una banda, que és la descodificació lectora. Hem de treballar el reconeixement ràpid de paraules. Doncs aquest és el segon estadi del RIDAP. Hem de treballar memòria de treball, i hem de treballar comprensió. Per tant, tu entres en una sessió, que no són sessions, en el RIDAP li diem reptes, entres en un repte en format mòbil, és a dir, és un joc que amb els ditets tu vas fent i vas movent la pantalla i vas passant per aquests estadis. I quan acabes aquests estadis et trobes un drac que menja fruita i que és un joc. I tot això et permet reunir punts. Amb aquests punts te'n vas a la botiga i pots customitzar el teu drac del joc. Llavors això fa que, jo li dic, és la lectura de butxaca. És a dir, al Glyphing tu necessites una taula o una tablet, una cosa més tal, i això pots jugar qualsevol, vas al restaurant i els hi pots donar el RIDAP als nens i poden jugar llegint. Amb tot aquest recorregut que heu fet i tota aquesta experiència acumulada i èxits aconseguits, la Generalitat us va reconèixer aquesta excel·lència i en plena pandèmia, l'any passat, el Ministeri d'Educació i Ciència us va atorgar el segell de Pima Innovadora. Què significa això per Glyphing? Home, a veure, és important perquè és una valoració. És una valoració. Llavors que
algú com el Departament d'Educació de la Generalitat o el Departament de Ciència i Innovació del Ministeri et faci una valoració de la teva feina, doncs evidentment és d'agrair molt. Llavors, a mi m'agrada molt presumir. Jo soc molt presumida. Llavors, aquests reconeixements és una manera de dir, presumo perquè esto que yo digo no lo digo solo yo, no? Hi ha gent, hi ha altres persones, de la mateixa manera que nosaltres tenim alguns clients que són clients en el panorama de coneixement molt elevat. Doncs, per exemple, tenim Sant Joan de Déu, o l'Hospital Clínic, o l'Hospital Sagrat Cor, o professionals importants, gent que està a la universitat i que ens valora i ens reconeix i ens utilitza. Doncs, no sé, la Universitat de Salamanca, que en aquest congrés també hi ha un espai on surten, o el Josep Maria Serra i Grabolosa, que també surt en aquest congrés. És a dir, tenim persones o entitats que amb el fet que o que ens donin un segell o que ens utilitzin o que ens recomanin, doncs vol dir que no som només nosaltres que diem que Glyphing funciona. És aquest reconeixement de la feina ben feta. Sí. Venim d'un any superexcepcional amb tot el tema de la pandèmia i de la Covid-19. Com s'ha viscut des de Glyphing? Què ha suposat per Glyphing? A nivell d'empresa nosaltres no ens podem queixar i ara seríem molt injustos perquè crec que és un moment molt complicat per moltes persones que no estan podent treballar i que no et deixin treballar vol dir que no ingresses diners i això és molt fotut. Però nosaltres, primer, l'agraïment que tenim un tipus de negoci, diguéssim, que ens ha permès continuar. I després, de forma quasi casual, quasi màgica, és que nosaltres vam preparar tot un tema que es diu teleentrenament, que Glyphing sempre ha pogut funcionar a distància, ja he explicat lo d'Argentina de fa molts anys, però just abans del confinament havíem preparat un entorn que es diu el teleentrenament, és a dir, per facilitar encara més que les famílies que no es podien desplaçar o que no tenien un gabinet a prop poguessin treballar o amb nosaltres o amb qualsevol gabinet a distància. Llavors, vol dir que ho teníem tot preparat per seguir treballant. Nosaltres ens sentim molt agraïts per això, però els nostres clients també n'estan molt agraïts, perquè nosaltres hem tingut molts consultoris que ens han dit és que he pogut seguir treballant gràcies a Glyphing, perquè els nens han pogut treballar la lectura amb mi, no podien venir a veure'm, però jo els he pogut atendre a distància i ells han pogut treballar gràcies a Glyphing. Les escoles igual, hem tingut moltes escoles que han començat a utilitzar Glyphing degut al confinament i estava tot preparat perquè ho poguessin utilitzar encara que els nens no anessin a l'escola. Ha canviat molt tot, de fet encara no sabem l'abast real, no? Sí, l'abast de tots els canvis que això provocarà. Però nosaltres només podem estar agraïts que tenim una eina preparada per totes les pandèmies que puguin venir. Que esperem que no en siguin moltes, eh? Que esperem que no vinguin més, però tenim una eina preparada. Montse, estem acabant aquest espai. Jo em podria estar molta estona parlant amb tu perquè a més és que sempre és molt xulo escoltar-te i estic segura que per tothom també ho és i sempre descobrim moltes coses. Però si ara em deies que a tu t'agrada presumir molt, a molts de nosaltres ens agrada, però si ara haguessis de fer una mirada al que ha estat Glyphing, el que ha suposat, el que has aconseguit, què és el que et fa sentir més orgullosa o més satisfeta del que és Glyphing o del que ha estat o del recorregut que ha fet? Moltes coses. La primera és la gran quantitat de persones agraïdes a Glyphing. És a dir, això ens ho transmeten constantment. De fet, Glyphing ara és una empresa que paga sous i els sous surten de la nostra activitat, però quan va haver-hi molts anys que no hi havia diners, a mi la gent em preguntava però tu de què vius? I jo els deia de satisfacció. Doncs aquesta satisfacció ens ha acompanyat sempre en el projecte i és el que ens ha ajudat a aguantar perquè no ha sigut fàcil. Aquesta és la primera cosa.
la quantitat d'agraïment que ens traslladen les persones, els amics que hem fet pel camí, i després el fet de poder generar llocs de treball. O sigui, a mi el fet de dir és un projecte que ajuda els nens, ajuda les famílies, ajuda els gabinets, ajuda les escoles i a sobre resulta que genera llocs de treball. No? Ja és el màxim. És a dir, jo dono gràcies. Doncs jo estic segura que hi ha moltes coses de les que no hem parlat i que podríem continuar parlant, però hi ha alguna cosa que diguis això no m'ho ha preguntat i això no ho he dit i necessito dir-ho abans que acabem? Em sembla que he dit tot el que volia dir perquè, Marta, sempre preguntes molt bé, però... Bueno, jo l'única cosa que potser voldria transmetre és que totes aquelles persones que estiguin amb nens que tenen dificultats de lectura, que no desesperin i que s'adrecin a nosaltres o a algú altre, però que no ho deixin ni com que això ja és normal, ni com aquest nen no dona més de si, sinó que treballin per buscar la solució. O sigui, que no s'instal·lin ni en la queixa ni en l'acceptació, sinó que busquin la solució perquè la solució hi és i sobretot que li puguin transmetre al nen que no és culpa d'ell. Això és molt important. Doncs com a missatge final m'encanta, però el missatge final te'l posaré jo en nom de tothom. Molt bé. Perquè vull agrair-te en nom de tothom que està veient aquest congrés que hagis creat Gleefing i que l'hagis portat fins aquí i que segur que li espera un futur meravellós. I vull donar-te les gràcies per haver organitzat aquest congrés i compartir amb nosaltres el teu coneixement i el de tots els convidats meravellosos que estàs portant en aquest congrés. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Marta.